Us estranyarà que avui sigui jo la que presenti això, que no és la meva feina, però per motius aliens l'Albert no pot assistir a aquest acte. Us dono les gràcies de part d'ell. I bueno, és la presentació d'un llibre molt desitjat, tant per part de l'Albert com per part nostra, que feia 4 o 5 anys o 6 poder doncs, que l'estàvem treballant, que portàvem el Jordi, que ens portés quadros, que no ens en portava. Però bueno, de mica en mica l'hem aconseguit i hem pogut acabar el llibre. Llavors doncs, aquí hi ha l'escriptora, la Maria Teresa Costa Gramunt, que ella doncs, ha tingut la gentilesa d'escriure el text, i els que no el coneixeu, suposo que tothom el coneixeu, el Jordi. Amb això vaig a fer una petita introducció que m'ha recomanat sobretot l'Albert Codigués, que part de la culpa d'aquest llibre la té un pintor que és molt conegut de tots i amic de tots, que es diu Josep Moscardó, perquè ell va insistir molt amb l'Albert en que el Jordi Santacana era un gran pintor. I això és d'agrair perquè, com sabeu, entre pintors sempre hi ha a vegades petits mals entesos. I aquesta vegada és que es vegi ben clar que hi ha persones de totes classes en aquest món. Jo no m'allargo més, us dono les gràcies, després d'això hi haurà una miqueta de cava i aquí hi ha la Maria Teresa per continuar. Bé, per mi és una enormíssima satisfacció estar una altra vegada en aquesta sala en una exposició d'en Jordi Santacana, perquè el Jordi, tot i que és vilanoví, es posa molt aquí a Calafell, ja ho sabeu. Aleshores, aquest llibre em va ser encomanat d'escriure per part de l'Albert, que avui no hi és, i que realment això és una festa que li devem amb ell, en aquest sentit, perquè va ser iniciativa seva i vull que quedi ben clar i que ho sàpiga tothom, perquè és ben cert. Aleshores, si en Josep Moscardó va ser instigador, això jo ja no ho sabia, el que a mi em va encarregar el llibre va ser l'Albert. Evidentment, en Jordi hi estava d'acord, perquè si no, tampoc no hauria pogut ser. I per mi ha estat un plaer molt gran, perquè tot i que nosaltres hem anat seguint l'obra d'en Jordi Santacana, el fet de posar-me a escriure el llibre m'ha obligat una mica a sistematitzar una mica tota aquesta trajectòria de 25 anys de pintura, que són molts anys de pintura, i que el trobem en un moment especialíssim, que és la quarantena, Jordi, no sé si els has complert o no els has complert, no ho sé, però sé que la cosa o està al caure o ja ha caigut. Aleshores, diuen que quan estem a la meitat de la vida és quan podem fer balanç del que hem fet i d'allà on som per tirar endavant cap allà on volem anar. I és en aquest punt dolç, justament en aquest punt dolç, en què es dona aquesta circumstància d'aquest llibre que efectivament jo crec que anirà molt bé perquè resumeix d'una forma plàstica tota aquesta obra lumínica, per dir-ho així, del Jordi Santacana i per això l'hem titulat El pintor de la llum, que jo crec que bé, la pintura d'en Jordi s'explica per ella mateixa, jo només he tractat de fer un seguiment, de posar-li una etiqueta, si voleu, perquè a la gent ens agrada definir les coses, intentar definir-la una mica, i penso que en aquest aspecte, si el que ha fet és molt bo, el que ve per fer encara ho serà més, perquè està en la seva màxima plenitud en aquest moment. La mostra la tenim a la paret, és a dir, els llibres, només hi ha la reproducció, la veritable pintura està a la paret, mireu-se-la, perquè és el millor que sap fer en aquest moment en Jordi Santacana, que jo crec que és molt i molt bé. Ara us ho explicarà ell, què pretén amb la seva pintura, no només des del punt de vista artístic, sinó personal, perquè en Jordi, a més d'un artista, darrere de l'artista, hi ha una gran persona. I aleshores això també ho voldria destacar, perquè no és una persona, diguem-ne, que passi per la vida així per sobre, sinó que s'hi implica. I això es reflecteix en la pintura. Jordi, tens la paraula. Gràcies. A vegades el llibre mateix, quan m'expliques la meva trajectòria, em sento com en deute, perquè ja m'agradaria ser així, perquè és la manera, és la manera que un hauria de ser. Doncs, els 40 anys també és veritat que és una edat que un comença a recapacitar
en el que ha fet bé i el que ha fet malament. I clar, veure't reflectit en el llibre també et posa el llistó bastant alt. A vegades fins i tot em fa por de pensar que jo he fet això i que bueno, esperem que la vena no s'assequi i que és a base de que l'experiència de la vida et dona un esperit positiu, no? I bé, de ser primer de que la meva pintura em sorprengui cada cop més i que busco la sorpresa, no?, en la pintura. No vull saber el que faré, sinó que la pintura em porti i em faci disfrutar d'una cosa que és un acte constant, no?, és una passió i bé, no sé més què dir, però no és una pintura, per una altra banda, que vulgui trencar massa coses, perquè hem vist totes les vanguardes, el que s'ha trencat, el que val la pena guardar, el que ja es pot llançar perquè ja s'ha fet, no sé. I aleshores hi ha més llibertat en aquest sentit avui en dia. No has de fer un programa i en canvi has de mirar de disfrutar al màxim, o sigui, fer el que més et vingui de gust amb la pintura. Això és difícil, perquè a vegades fas coses, comences coses i després et queden per acabar i pots perdre les ganes d'acabar-les i vas fer un seguit de bons inicis i algun bon acabament. Que aquí és el que importa, és que aquí l'Albert ha estat molt a sobre i ha triat molt bé. Sempre ha estat pendent de quines coses noves feia, sobretot quins temes que no es repetissin. I bé, no, estic molt content perquè jo a vegades també donava la impressió que podia pintar molt i no tindria mai una idea del que estava fent, perquè els quadres no me'ls puc quedar jo. I clar, ara disfruto de tenir un llibre, com he disfrutat de molts llibres d'altres pintors. I és una manera de poder veure obres sense tindre que tindre la penjada a casa. És que tampoc... És veritat, jo disfruto de tenir un llibre. És com un àlbum de fotografies, no? Jo he après molt dels llibres de pintura, en el sentit que potser a l'escola no havia una ensenyança molt directa de mestre-alumne, sinó una ensenyança molt teòrica i molt genèrica i sense mestres. I en canvi, per aprendre a pintar, he hagut de mirar molts llibres. Per això considero que una galeria que fa una activitat, que té una iniciativa de publicar llibres, és una galeria que n'haurien de ser totes així, no? Avui en dia ens falta recollir. Estem en una època d'accés d'obra, d'accés de producció, d'exposicions, i després no queden com si fossin com els japonesos, que poguessin posar els quadres en estanteries, no? Però els llibres fan això. Cataloguen i simplifiquen la possibilitat de veure més obra, a més de poder tindre un quadre, clar, això en si. I per això considero que és, per mi, la fita més important fins ara ha sigut poder fer aquest llibre. I això, tinc que donar gràcies a l'Albert, la Dolors, la Teresa Costa, que abans de conèixer-la ja coneixia la teva escritura i a mi em va agradar molt com escrivies una vegada amb una crítica que em vas fer. Em va agradar molt la intensitat amb la que ficaves en el tema. I bé, doncs, què més bé? Estic molt bé. Molt bé.